Soc la Sara, responsable del projecte Canallà en Comú. És el projecte educatiu de Barcelona en Comú dirigit específicament a la infància. Neix a partir d'una diagnosi de gènere amb la voluntat de ser una organització feminista. Pretén conciliar el món adult amb el món de la infància a partir d'espais educatius i de cures. En aquests espais, acompanyats per una educadora, els nens i nenes són els protagonistes dels seus processos d'aprenentatge. Treballen per projectes, sempre amb perspectiva de gènere, i l'educació emocional com a vehicle principal de tota intervenció. Els espais canalla s'adapten a diferents formats. Poden tenir lloc a locals de l'organització, a actes a peu de carrer, a esdeveniments diversos i jornades. A Canallà en Comú, els nens i nenes són els protagonistes. I a Barcelona en Comú s'escolta la seva veu. És molt divertit. És molt xulo.